Sí, bueno, jo crec que hem fet una bona primera part i hem fet el que havíem planejat. Sí que és cert que la segona part doncs, ja ha començat una mica amb algo que no esperàvem, que era un penalti en contra i el gol. I bueno, hem seguit confiant i treballant i intentant jugar i atacar i al final doncs, bueno, ho hem intentat fins al final, però la pilota no ha pogut entrar i al final doncs, bueno, aquesta derrota. Sí que és cert bueno, que ara hem de seguir treballant ara més que mai, confiar en la feina que estem fent i sortir d'aquesta, si podem dir, mala dinàmica o mala ratxa el més aviat possible. I ja et dic, els resultats, doncs, bueno, ara és la segona volta, això està molt apretat, els equips de baix ara estan apretant molt i això estarà molt igualat fins al final. I ja et dic, els de dalt doncs, haurem de seguir apretant perquè també ens juguen moltes coses. Ellos te generan ocasiones, faltaría más, ¿no? Un equipo que está peleando por ser el primero. Por el ascenso directo, te genera ocasiones. Nosotros tenemos ahí al mejor portero de la categoría que nos mantiene en el partido. Es verdad que pasamos del 2-0 al posible 1-1. Pero bueno, también era hora, ¿no?, de que esa suerte, que también es tan necesaria, se aliase hoy un poquito con nosotros. La suerte de tener al mejor, que es Marcos, ¿no?